És possible que hagueu escoltat avui a les notícies una informació, un nou informe de la Fundació Bofill. Un nou informe de la Fundació Bofill que posa de manifest que el sistema escolar català continua segregant i que si alguna cosa li fa falta al sistema escolar públic, a l'escola pública a Catalunya, és inversió, 1.500 milions d'euros més cada any que calen per l'escola pública perquè pugui funcionar dignament i perquè pugui deixar de ser una escola que segregui, i que bona part també d'aquests recursos es posin, per exemple, en l'accés per a totes les famílies, això vol dir per a aquelles que no s'ho poden pagar si no és gratuït, a l'escolarització 0-3 anys, o sigui a les escoles bressol. Ens ho diu aquesta vegada l'informe Bofill, ens ho ha dit moltes altres vegades informes de la Fundació Bofill i molts altres. Què ha fet el govern de la Generalitat sobre aquests temes en aquests últims anys? Què ha fet respecte a la necessitat de més inversió en l'escola pública? Què ha fet respecte a la necessitat específica de facilitar l'accés a les famílies que no poden accedir-hi si cal pagar un preu alt a l'escolarització 0-3 anys? Doncs retallar i retallar. Van retallar el pressupost global d'ensenyament públic i què ha fet Junts pel Sí aquests últims anys? Mantenir les retallades. I què han fet respecte al 0-3? Retallar allò que els governs d'esquerres van fer perquè hi hagués escolarització pública, escoles públiques, escoles bressol públiques pels infants de 0-3 anys i incomplir el compromís de donar 1.800 euros per nen i no només incomplir-ho i anar-ho rebaixant, sinó rebaixar-ho fins a 0 euros per infant. Això és el que ha fet el govern de la Generalitat del senyor Mas, els governs de Convergència i Unió, i ha mantingut vergonyosament en els seus pressupostos el govern de Junts pel Sí, amb pressupostos aprovats també per la CUP. Retallar i retallar. Si l'escola no ha funcionat pitjor en aquests últims anys ha estat gràcies a les esquenes dels professionals de l'escola pública, també retallats, i gràcies als ajuntaments. Gràcies als ajuntaments que han fet que el 0-3 anys continués sent accessible per a moltes famílies que si no, no haurien pogut tenir escolarització per als seus infants i, per tant, poder anar a treballar, per exemple. Ajuntaments d'esquerres, ajuntaments del canvi que han posat de les seves butxaques de pressupostos minvats, de pressupostos també atacats per les lleis Montoro, de fet molt més atacats encara per les lleis Montoro que no pas els de la Generalitat, perquè hi hagués aquesta garantia dels 0-3 anys pels seus infants. Ja n'hi ha prou. I no ho diem nosaltres, ho ha dit avui el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. La Generalitat ha incomplert els seus acords amb els ajuntaments, ha incomplert els seus acords amb la ciutadania, no pagant aquests diners que havien de pagar per als infants de 0-3 anys. Avui el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i en farà més de sentències, perquè hi ha recursos per part dels ajuntaments, de moltíssims ajuntaments de Catalunya, entre d'altres l'Ajuntament del Prat, l'Ajuntament de Sant Feliu, l'Ajuntament de Santa Perpètua, el de Sant Boi, el de l'Hospitalet, que hauran de rebre per part del govern de la Generalitat tota la milionada d'euros que no els han pagat durant aquests anys en recursos per la 0-3. Ja n'hi ha prou de tenir un govern que se salta a la torera els acords amb el món local, que li centrifuga els seus problemes, que se salta a la torera les pròpies lleis aprovades pel Parlament de Catalunya i que se salta a la torera els drets de la ciutadania garantits per aquestes lleis. No podem esperar més a tenir un govern que respecti els ajuntaments, que respecti la ciutadania i que respecti els seus drets, que posi els recursos necessaris i que no calgui anar-li als tribunals a reclamar-li que compleixi les lleis aprovades pel seu propi Parlament. No podem esperar més. El dia 22 de desembre necessitem aquest govern a Catalunya. I això que ens ha passat amb la 0-3 ara, aquest exemple del que passa amb les escoles, és un exemple més del que ha passat amb tots els problemes que pateix la ciutadania de Catalunya, que pateix el país,
que és la seva gent, durant aquests últims anys i que el govern ha fet en tots els casos el mateix. Què ha fet amb la pobresa? Què ha fet amb la pobresa energètica? Què ha fet amb la pobresa laboral? Què ha fet amb l'increment de les desigualtats? Què ha fet amb les garanties d'ajudes a la dependència, a l'atenció a les persones, als serveis socials? Què ha fet aquest govern per millorar el nostre medi ambient? Què ha fet aquest govern per garantir qualsevol dels nostres drets? Què ha fet aquest govern perquè no haguem d'estar esperant eternament per una intervenció o per un especialista als hospitals? Retallar, retallar, retallar. Mantenir les retallades del senyor Mas, incomplir les pròpies lleis aprovades pel Parlament de Catalunya i incomplir amb la ciutadania de Catalunya la garantia dels seus drets. No podem seguir així, la gent no pot esperar més. Ara sí, tenim pressa. Tenim pressa i és possible. És complicat? Sí, és complicat, però és possible. És possible que desbloquegem la situació política. És possible fer-ho amb majories de progrés que tinguin la clara prioritat de recuperar aquesta agenda perduda aquests últims anys, de revertir aquestes retallades que ens han fet aquests últims anys i de ser garantistes amb els drets de la ciutadania i respectuosos amb els ajuntaments i amb les altres administracions que tenen també les seves responsabilitats per complir. És possible fer-ho i si nosaltres tenim la clau, jugarem la clau en aquest sentit per fer-ho. Però, a més, es pot fer coses ja d'immediat. Ens ho estan demostrant els ajuntaments que fins i tot amb les circumstàncies complicades que tenim actualment, fins i tot amb un constitucional que ens fa la vida impossible, fins i tot amb les lleis Montoro al damunt, es poden fer coses ja. Si ho estan fent els ajuntaments, com no ho ha de poder fer la Generalitat de Catalunya? Es poden fer coses ja i amb això no ens conformarem. Volem, evidentment, molts més canvis, canvis que vagin molt més enllà, canvis que també comportin una redistribució de la riquesa a Catalunya, canvis que també passin per iniciar una via de negociació bilateral amb l'Estat per millorar el finançament de Catalunya, per tenir més competències, per blindar-nos dels atacs polítics constants amb què s'utilitza el Tribunal Constitucional, per iniciar un camí per arribar també a tenir més autogovern a Catalunya, però sobretot per ser motor de nou d'un canvi real a Espanya, per millorar-li la vida a tots els espanyols i espanyoles, per tenir una reforma real de l'Estat, per fer un Estat plurinacional. I tot això es pot fer. És difícil? Sí, però es pot fer. Però només es farà si el dia 21 de desembre ens surt la possibilitat d'una majoria de progrés a Catalunya. Només es farà si hi ha una possibilitat d'àmplies majories quan a l'eix nacional a Catalunya, però de govern que avanci en drets socials quan a l'eix social. Només canviaran les coses per garantir drets a la ciutadania, per ser respectuosos amb els ajuntaments, per complir les nostres pròpies lleis i per poder ser motor de canvi per a Espanya si a Catalunya hi ha una majoria de progrés a partir del 22 de desembre, una majoria de progrés que aposti pel que cal apostar. I això només passarà si nosaltres no només tenim la clau, sinó que tenim una clau molt gran. Ben gran, el més gran possible. La garantia perquè això passi és que a nosaltres aquestes eleccions ens vagin molt bé, perquè li aniran molt bé a la ciutadania de Catalunya. I acabo. Nosaltres som clars i som honestos. El Xavi Domènech ho està demostrant que ho és molt. I ser clar i ser honest en una campanya electoral és explicar clarament què vols fer, és explicar clarament què faràs i és explicar clarament amb qui ho faràs. I nosaltres ho expliquem amb total nitidesa. Votar-nos a nosaltres és votar per mantenir, no és votar per mantenir o per reprendre vies unilaterals fracassades, ni per seguir bloquejant el país. Votar-nos a nosaltres tampoc és votar per facilitar-los les coses a aquells que ens volen humiliats com a país o empetitits com a societat. Votar-nos a nosaltres és fer un vot útil per abandonar les vies unilaterals, les vies mortes, per trobar sortides dignes pel nostre país i per prioritzar, per fi, les solucions per millorar les condicions
de vida de la gent. Aquesta és la clau que tenim la gent de Catalunya en Comú Podem. I som la clau, com també us deia, perquè hi hagi possibilitats de canvis radicals també a l'Estat. I aquests canvis radicals a l'Estat no es fan si no hi ha aliances, i nosaltres les tenim. I n'estem molt orgulloses de tenir aquestes aliances a l'Estat, de gent que vol aquests canvis, no només per totes les ciutadanes i ciutadans de Catalunya, sinó també per tots els espanyols i espanyoles. Ho explica com ningú constantment des del Congrés dels Diputats una diputada que acaben de reconèixer des de la premsa espanyola que és el azote de la oposición, del gobierno, perdón, de la oposición también muchas veces, el azote del gobierno, tot i que també li dona a vegades a l'oposició, Irene Montero.